Tarden a estavellar-se l'avioneta en què anaven al poble de Sant Pau d'Ordal, a l'Alt Penedès. La parella ha caigut en unes vinyes molt a prop del camp de futbol municipal on en aquell moment hi havia un equip de nens entrenant-se. Allà hi ha Jordi Gil. Jordi, se'n saben ja les causes de l'accident? Encara no sabem els motius pels quals aquesta avioneta ha caigut, però sí hem pogut parlar amb alguns dels veïns del poble, amb l'alcalde mateix també, que ens indiquen què és el que hauria pogut passar avui a la tarda aquí a Sant Pau d'Ordal. Estava volant l'avioneta molt baixa, estranyament baixa, molt a prop de les cases d'aquest poble, i sembla ser que amb problemes amb una de les ales, com ens comentava algun dels veïns. S'hauria acostat aquí, al camp de futbol, on hi havia els nens entrenant-se, per fer un aterratge d'emergència. En comprovar que hi havia nens, hi havia gent al camp de futbol, ha intentat reprendre el vol, sempre segons els testimonis que ens han pogut explicar aquesta situació, però no ha pogut dominar l'aparell i ha acabat caient a uns 100 metres, tot just molt a prop aquí darrere nostra, en unes vinyes que hi ha també molt a prop de les cases d'aquí de Sant Pau d'Ordal. Hem pogut parlar amb algun dels veïns que ens explicaven una miqueta què és el que havien viscut quan l'aparell passava per damunt del poble. Jo passava per la 340 en direcció de Vilafranca i ves una avioneta que deixava en picat. Si no anava volant normal, baixava en picat i per escoltar la muntanya. I després al cap de pocs moments a l'arribada a Vilafranca he vist que pujaven les ambulàncies i els bombers. Els nanos estaven jugant a futbol, estaven entrenant, els petits, i ells han sortit esclar corrents a veure què havia passat, els entrenadors els estaven parant, i jo també he sortit i he anat a veure i he vist l'avioneta. Sí. Aquí al poble, a Sant Pau d'Ordal, hi ha un ambient molt consternat. El pilot, un dels dos ocupants de l'avioneta, tot i que encara no sabem, no s'han confirmat les identitats, és veí d'aquest poble i per tant aquí els veïns estan tremendament afectats en saber que tot just aquí a 100 metres ha perdut la vida. Hem pogut parlar amb algun d'ells, molta gent es negava a parlar per l'afectació perquè estan tots realment consternats, i el que també us podem dir és que eren dos pilots molt experts amb moltes hores de vol i que tot just avui a la tarda han sortit a volar per hobby, perquè ho feien de manera ociosa, no hi havia cap altra voluntat per fer-ho. Diguem que ha sortit d'un aeròdrom que estava molt a prop d'aquí, d'Avinyonet, i que ara mateix el jutge forense està al lloc dels fets per fer l'enlairament dels cadàvers.